Ja estic aquí, avui em toca a mi viure la darrera semifinal de la Lliga del Porc i la Forquilla. Estem aquí a Santa Coloma de Farners. Ràpid, anem! Ja estem al Cercle Jove de Santa Coloma de Farners, preparats i preparades per viure la darrera semifinal de la Lliga del Porc i la Forquilla. Jo, com sempre, amb la meva llibreta, preparada per aprendre dels millors participants. Hola, bon dia. Hola, bon dia. M'ha dit el Quim que ahir li vas guardar lloc l'altra vegada. Sí, a mi cap també? problema. I tant, pels dos. Perfecte, ja que bé. podeu passar. Doncs mira, esteu a la taula número 6. Que bé, perquè començo a tenir gana i jo... Això està a punt, ja? Sí, a punt, a punt. Doncs ens n'anem a sentar, eh? Perfecte. Gràcies. Adéu, Montse. Adéu. Ja tenim el primer participant preparat. Estem amb el Sergi. De quin restaurant? Del restaurant de Sils. Molt bé. I què ens has preparat avui Uns pel peus de jurat? porc amb cargols. I Que és el plat més típic del restaurant. És el El més top. venut? Sí, El top, eh? el top. Vens amb tot, Sergi. Sí. No t'estàs per tonteries, tu. No. Molt bé. Aquesta actitud. és l'actitud. Sí. Però llavors vens a guanyar. No, vinc a participar i a passar-m'ho bé i demostrar el que sé fer. Molt bé, que és encara millor. Sí. Perquè vol dir que estaria bé guanyar, no? Però si no passa, No passa res. no passa res, perquè Jo vinc a saps. presentar el millor plat del restaurant. Molt bé. I quin és el secret d'aquest plat, del millor plat del restaurant? El sofregit d'estil de l'àvia, amb els seus 36 hores de sofregit. 36 hores, 36 hores de sofregit de ceba. No t'ho pots fer perquè dius, tinc una mica de gana, m'ho faré ràpidet per sopar. 36 hores, el sofregit, només. Molt I després el sofregit dels cargols, la picada catalana amb els pinyons, l'ametlla, la xocolata... O sigui, en total, poden anar a les 40 hores perfectament. Perfectament. Santa Coloma sempre ha tingut fama de menjar molt bé. Hi ha molt bons restaurants, no d'ara, de sempre, i la seva cuina estem a la selva. I es menja... Es nota, es nota. Es nota que és la selva, sí. I què ens pot dir d'aquest plat? Ara hem provat el peu de porc amb cargols, un clàssic de la cuina catalana. Molt bo. Bo? I més ara que comença ja a fer una mica de fred, tot i que... Ja imita. Sí, quan fa fred aquest plat és ideal. És un plat de pilotilles amb sèpia tradicional, l'únic que nosaltres ja hem canviat és en comptes de posar-hi pèsols, ja hem posat almejes. És la varietat que hem fet avui. Ell ho conta molt així, com si no hagués fet res, però està tota la gent contentíssima perquè has donat de menjar, heu donat de menjar moltíssima gent aquí, que ha acabat molt contenta. Què vols transmetre amb aquest plat justament d'esmorzar de forquilla? Hòstia, t'ho has currat massa, tio. He preparat galta de porc desossada amb xampinyons i llavors amb acompanyament de patates que faig jo, fregides però laminades. Ho faig poso tomata, poso 4 alls, llavors poso ceba i llavors poso la galta i bueno, que vagi fent xup-xup i una mica de vi, ja està. Hem presentat un plat que és la costella, la cansalada o panceta i la botifarra. 100% porc, fet un estil tradicional i per gaudir de l'esmorzar de forquilla. Molt bé, doncs un plat molt tradicional però amb un nom, no?, que li doni la volta, no?, que busca una mica trencar amb tota la tradició, el nom típic, diguéssim, no? Sí, també entre nosaltres a la cuina li diem un pancetamol perquè ho cura tot. Molt bé, doncs m'escapo a veure el jurat, a veure si han deixat alguna coseta i puc jo provar aquest pancetamol i me curen tots els mals. Experiència boníssima, realment estic sorprès, no pensava que una vingués tanta gent i dues, doncs que l'experiència gastronòmica és un gustàs, de veritat. I veure tots aquests plats que estan elaborant als diferents restaurants, ostres, sorprèn molt la creativitat gastronòmica que podem tenir. I per Santa Coloma, doncs home, és un punx per nosaltres i esperem doncs, poder col·laborar més anys i anar engrandint doncs, aquesta lliga del porc i la forquilla.
Llavors, bueno, vam triar aquest plat perquè és això, és el que he dit abans a dalt, és que bueno, és una combinació molt catalana, és un mar i muntanya, però està obert a noves generacions també una mica, no? Allà on tenim nosaltres el bar és un projecte que també fem molt de guisat, fem peix, fem molta cosa al moment, però en aquest moment hem decidit fer aquest plat, que era alguna mica més novedós. Crec que hi ha una tradició molt important del xup-xup i crec que el jurat ho dirà molt difícil, tindran molta feina a valorar perquè hi ha uns plats que fan una pinta bestials i bueno, té molt bona pinta tot. I és una cosa, creus, generacional el fet de gaudir de la gastronomia catalana d'aquesta manera, de l'esmorzar de forquilla, o creus que té un futur encara molt brillant per endavant? Jo crec que millorarà molt més, perquè quan anem a esmorzar veiem molt d'home, encara veiem molt d'home. Les dones us costa una mica a vegades, i començant per la meva a vegades em diu no, és que jo esmorzar, aquests plats que us foteu, no. I està molt bé. I nosaltres ens emportem els nens, i els nens s'ho passen pipa i mengen superbé, i aprenen a menjar, que això és superimportant. Avui hem preparat uns peus de porc guisats amb prunes, una recepta tradicional de les nostres àvies i tradicional també de la cuina tradicional catalana. I el fet que hi hagi la pruna, com juga, no?, amb el porc, perquè així m'ho has dit, jo no l'he provat, però a mi m'ha semblat que hi ha molt contrast de sabor, no? Sí, intentem que sigui un plat molt tendre, el peu de porc està bullint una hora i mitja, 2 hores, i a l'hora de fer el sofregit, incorporar la pruna, li dona aquesta dolçor, perquè no sigui tan fort, no? Perquè acostumem a ser els guisats plats forts i contundents, i d'aquesta manera sembla que quedi una miqueta més amorossit, no? Molt bé, llavors és com una barreja de sabors, potser que fa viatjar una mica, no?, al jurat. Podria ser que sí, els peus tradicionals sempre han sigut o amb cargols, no?, amb bolets també se'n fan, inclús de vegades n'hem fet amb escamarlans, no?, però vam apostar per fer-los d'aquesta manera. Fa uns mesos, bueno, la primavera, vaig escriure aquest llibre, Esmorzars de forquilla, on intento explicar d'on ve aquest costum i aquesta tradició de l'esmorzar de forquilla. Qui el llegeixis s'emportarà alguna sorpresa, perquè desmitifico una mica aquest origen que s'associa a lo rural, als pagesos, als mercats, als firaires, i intento explicar que el fet de menjar abundosament a primera hora del matí no és una qüestió només de Catalunya, sinó que passa en molts altres països del món, fins i tot a Tailàndia, però que el que realment identifica l'esmorzar de forquilla és el que estem provant avui, és el receptari. I quin és aquest receptari? El receptari de la cuina catalana tradicional, d'arrel popular, sobretot. Aquí tenim la llista de restaurants que han recomanat de Lleida. Doncs us diré un secret. Els restaurants de Lleida que surten aquí li vaig xivar jo. Vull dir que surten de los millors que he visitat. Això era el que em plantejava jo, que com podia saber-ho ell si no era comptant amb tu. Pues vaya va agafar el comodín del público, que sóc jo en el cas. Perdoneu una mica la suor, però és que els plats d'avui piquen una mica. Ha sigut complicada perquè hi ha molt nivell de plats, del xup-xup, com explicava jo, i realment hem anat veient que realment aquí en aquesta comarca es fa una bona cuina. Sí, realment és molt complicat. Estic veient aquí tots els plats i la veritat és que jo així, d'entrada, només veient-los, me'ls voldria menjar tots. Hem presentat un plat de costelló amb salsitxes i cansalada, amb un sofregit de moltes hores, amb unes picades, i després el rossinyol, que és el bolet de temporada que ens surt ara. Moltes hores. Moltes hores, perdona, has dit? Sí, unes 5-6 hores de cocció. 5-6 hores. Vaya ganes, Jordi? Moltes hores, però bueno, com que a la gent els agrada, disfruten amb el plat, doncs hem volgut provar perquè la gent ens dona més a conèixer i que la gent ens el pugui provar, que puguin venir a casa, un restaurant de 3 generacions ja. Nosaltres, molt contents de tirar endavant i això és un gran projecte
que la gent coneixi el que és un plat de forquilla, un plat de xup-xup d'hores de cocció i que sàpiguen valorar el que fem els cuiners a la cuina. Clar, llavors, per una persona que està començant, tu li recomanaries que intentés imitar el teu plat o creus que té certa complexitat? No, és un plat molt senzill, l'únic que són moltes hores, molta paciència, ho has d'anar provant, has d'anar tallant la carn, bueno, té un procés que a vegades et surt una mica més desfeta la carn, més dura, però bueno, és carn d'animal, carn de porc, normalment sempre és extra, doncs has de provar, saber el punt de cocció de les carns i, bueno, i molta paciència. Moltes coses. Jo crec, Jordi, que no ho faria igual de bé que tu, així que, en qualsevol cas, intentaré provar el teu plat, a veure què tal. Molt bé. Tenia una pregunta per fer-te i és que he vist com l'estan emplatant i han ficat justament, està com més cuidada potser, no?, la presentació del plat. Creus que influeix a l'hora de votar? Sí, de fet tenim una dels paràmetres que hem de votar és la presentació i la presentació com tot. Les coses també entren per la vista i és important cuidar aquests detallets amb aquí en aquest cas amb aquesta blonda, aquesta cassola tan maca així amb el plat també de fang, la cassola blava, sí, és important la presentació. Doncs he presentat un plat típic de les àvies de tota la vida, que eren cargols amb peus de porc, amb costelló, amb cansalada, amb salsitxa, tot lo del porc. Tot lo del porc, però com ho has fet? Perquè hi ha moltes elaboracions, no?, dintre d'un mateix plat. Sí, bueno, primer s'ha de fer bullir els peus de porc, s'ha de fer bullir tot, i llavors es sofregeix tot una mica, tot marcat, i després es netegen molt bé els cargols. Intueixo que aquí està el truco, no? Jo soc molt maniàtic i si és que no estan bé, potser netejo 6-7 vegades, moltes, o sigui, molt. Molt bé, no sé si tindria jo tanta paciència de netejar tant. Bueno, tampoc has de tenir cap pressa, vull dir, m'agrada molt la cuina, doncs no tinc cap pressa. És una cosa de foc lent, no? Exactament, tot és el xup-xup. La veritat és que molt contents perquè hem tingut un nivell impressionant a nivell de plats, a nivell de restauració. Tots els participants han portat unes propostes super engrescadores, vull dir, el jurat l'ha tingut molt difícil les 4 vegades, les 4 semifinals, i la veritat és que estem molt contents, per una part descansats d'haver fet les 4 semifinals, per una altra part ens fa pena que això ja s'estigui acabant, però bueno, molt contents perquè ens queda el dia 28 de setembre, la gran final catalana, amb els 3 finalistes de cada una de les demarcacions, i res, que us esperem a tots a Sant Miquel, a la Fira de Lleida, per poder gaudir de la Lliga del Porc i la Forquilla i saber qui serà el campió, la campiona d'aquesta primera edició de la Lliga del Porc i la Forquilla. Enhorabona, Carles, per ser un dels finalistes que anirà a la gran final. Com et sents? Perquè abans he vist una mica de llàgrimes als ulls, pot ser? Sí, molt content. I orgullós? Molt content i orgullós. Molt bé. És el fruit del treball ben fet. Realment molt emocionat perquè nosaltres, mira, fa 3 anys que ens dediquem a això. Intentem fer el millor que sabem de cuina tradicional catalana, que ens han ensenyat les nostres mares i les nostres àvies, i a partir d'aquí doncs, molt satisfets de continuar fent aquest llegat i que a la gent els agradi. Doncs com veieu, tot això ja s'està acabant, la gent ja està recollint i aquí, per sort, ens han deixat una mica de mandonguilles que jo crec que ens emportarem cap a Lleida. Ens veiem el proper dia, el Quim i jo junts, a la gran final de Lleida, el 28 de setembre. No falteu, i així descobrirem
quin és el millor restaurant de tota Catalunya fent esmorzars de forquilla.